estem analitzant l'evolució de les platges eh, des de la perspectiva de la seva utilitat. Això de què hem fet? Ens hem especialitzat amb el model de governança de les platges, dels municipis de platja. Per què ho hem fet? Dintre del plantejament més de com fer sostenible el litoral, que és el gran macroprojecte que dirigeix el Consell Superior d'Investigacions Científiques de Blanes, nosaltres hem volgut aplicar-li una part de management. És a dir, què li passa a un municipi de platja, que té platja, de cara a treure-li la màxima rendibilitat. Punt primer. Si la platja no és sostenible, si la sorra, les condicions naturals no són favorables, això no té sostenibilitat ni social ni econòmica a mitjà termini. Si els factors socials de l'entorn, equilibri entre la població que hi viu i els turistes que arriben. Quan dic equilibri, no només dic en nombre, en en, en nombre de persones, sinó amb interessos. Quan hi ha enfrontaments des del punt de vista polític, què ens passa? Quines són les relacions entre el sector municipal i el sector privat? I el sector ciutadà? Però, adicionalment, quines són les relacions entre el sector municipal públic i el sector municipal de la província, la Diputació, i de la regió, l'autonomia en el nostre cas a Catalunya, o a Andalusia a la Junta, i a nivell d'estat? És a dir, tot això estem creant amb aquests tres projectes uns indicadors de manera que sapiguem exactament que aquests eh, que un cop mesurats poden ser útils en un altre territori. I és una col·laboració molt estreta entre el Consell Superior d'Investigacions Científiques Marines de Blanes, que, està, eh, que dirigeix tot el projecte, amb les Universitats de Girona i nosaltres aquí a Içada, on un petit equip de professors, entre els que estem el professor Josep Rocabado i jo mateix, més algun eh, alguna persona que ens ajuda, tenim a les nostres mans una eina que ara l'estem convertint en una eina eh informàtica per utilitzar-la a nivell d'internet que ens permeti anar-nos amb una població de la Mediterrània o del Carib o de qualsevol altre indret i dir quina és la teva situació municipi o la teva situació àrea des del punt de vista social, des del punt de vista mediambiental, des del punt de vista econòmic, des del punt de vista polític, des del punt de vista d'equilibri amb els, eh, entre els ciutadans i els turistes, de manera que això generi una proposta de millora. Aquest projecte, que ja té llarga durada, estem parlant de més de 9 anys, eh, ha generat diverses pàgines web que s'impulsa eh, des de distintes comunitats educatives d'arreu del món. Hem publicat un llibre i hem publicat entre 5 i 6 papers científics que això, si més no, l'aplicació pràctica i l'aplicació científica ens satisfan com a projecte de recerca de SAD Business School